He estat a punt de no gravar aquest vídeo. De fet, he estat a punt de no començar aquest canal. Per què ens costa tant deixar de posar-nos excuses? A vegades, la vida se t'ajunta tota de cop. Se m'ha ajuntat el canvi d'escola, adaptar-me a una nova rutina, els entrenaments, la cursa, dir adeu a persones que estimo. Moltes d'elles són coses que m'encanten de veritat i són projectes que he triat i que em fan feliç. Però, si us soc sincera, sento que porto setmanes corrent en pilot automàtic. M'he adonat que m'he oblidat de parar i quan no pares per decisió pròpia, el cap o el cos acaben parant per tu. Així que avui no només és un dia de neteja, avui necessito un reset de veritat, un d'aquells de buidar calaixos per fora per poder buidar una mica de soroll per dins. Anem a un lloc més tranquil. I ara que hem arribat a un dels llocs que vinc quan busco tranquil·litat, anem a parlar del tema d'avui. La veritat és que necessitava un reset, perquè portava setmanes, primer donant voltes en espiral i segon posant-me excuses. I és una cosa que normalment faig bastant i intento no fer, perquè sempre que m'entra por intento començar a buscar excuses per no fer les coses. O sempre que crec que una cosa que faré no la faré perfecta, sempre busco excuses. Però a vegades poden ser tonteries com quan vaig començar a córrer, doncs no, avui no sortiré a córrer perquè no tinc butxaca on posar-me les claus, o avui no sortiré a córrer perquè els meus leggings, els que no em cauen, no els tinc nets, o avui no sortiré a córrer perquè plou i no em sento bé quan plou. I igual em passava amb el blog, no? Sempre busco excuses com per no fer-lo. I sempre he buscat excuses per no crear aquest canal, per no crear aquest blog, perquè eren coses que no sabia si em sortirien perfecte. Aquest any passat, quan vaig estar estudiant les OPOs, em vaig comprar un llibre de neurociència que era molt, molt interessant. I vaig descobrir que aquestes excuses que ens posa el nostre cervell no són res més que una cosa que científicament es diu biaix d'informació, que és el teu cervell buscant qualsevol excusa per fer que una afirmació que tu creus en el teu cap sigui certa. Per intentar com protegir-nos i fer-nos de cinturó de seguretat, però a vegades aquest cinturó de seguretat és el que ens acaba frenant a fer moltes coses que ens agradaria fer. I l'altre dia, pensant, un dia que plovia, me'n vaig recordar d'un llibre que havia llegit feia temps i vaig decidir comparar-me. Però comparar-me com a bé, comparar-me com per veure les coses en fred. I vaig dir, a veure, si hi ha gent que viu a Londres i corre, que n'hi ha molta de gent a Londres que corre, i a Londres plou cada 2x3, vol dir que no passarà res dolent perquè tu surtis a córrer. Si ells poden fer-ho, tu també pots fer-ho. I a vegades aquestes petites comparacions de gent que sí que ho està aconseguint em serveix a veure que encara que no sigui el moment perfecte o la situació perfecta o que no sigui tot perfecte, no tens per què no fer-ho i has de tirar endavant. I doncs això, i vaig decidir fer-ho, perquè també vaig estudiar que hi ha una cosa que es diu neuroplasticitat, que vol dir que el nostre cervell pot canviar les coses. Llavors, però l'única manera de fer-ho és fent-les. Llavors t'has de tirar al buit, has de saltar a la piscina i has de superar les teves pors i tirar endavant. I un cop hi ets, i un cop ho hagis fet algunes vegades, el teu cervell començarà a entendre de què va el rotllo. Així que vaig decidir tirar-me a la piscina. Vaig decidir sortir a córrer encara que plogués. Vaig decidir, encara que els meus leggings preferits estiguin a la rentadora, puc sortir a córrer amb qualsevol tipus de pantaló que trobi per casa. Vaig decidir que podia fer un blog a YouTube encara que jo no sigui ningú per fer-lo. Vaig decidir que no cal ser una persona superconeguda per voler compartir i voler crear a internet. Simplement cal fer-ho si en tens ganes i si t'agrada. I cal fer les coses que ens agrada. I aquest 2026 crec que és un any per tirar-se a la piscina, per fer les coses que ens agraden, per superar les nostres pors
i per tirar endavant, per no deixar que res ens pari, que ningú ens pari, perquè realment molts cops som nosaltres mateixos els que ens parem i els que tenim por a ser jutjats, com per exemple segurament totes aquestes pors que us he explicat del córrer i del blog, al final eren por al judici, era por a tornar a córrer i no ser igual de bona que abans, de córrer malament, de no córrer tan ràpid o de crear un blog i que la gent em critiqui o no li sembli bé el que faig. Però sincerament, pensant-ho fredament, m'importa? O sigui, normalment la gent que ens criticarà serà gent de la que jo no acceptaria un consell. I a la vegada tinc una xarxa de suport molt i molt maca que sé que sempre m'anima i sempre em tira endavant i només per ells m'animo a fer coses. Llavors vaig pensar, per qui has de fer les coses? Per la teva xarxa de suport o per gent de la que no escoltaries un consell? I allà és quan ho vaig entendre. M'havia de tirar a la piscina. Ja ho he dit en altres moments, però qui és feliç no odia i qui odia no és feliç. I jo no vull acceptar crítiques de gent que no és feliç. Així que, evidentment, si algun cop m'equivoco en alguna cosa, perquè tots ens equivoquem sempre, jo m'equivoco molt, i algú em ve i m'explica per què m'he equivocat, sempre l'escoltaré, però no escoltaré ni em creuré crítiques buides que no venen més que d'odi gratuït. I llavors, en tot això, vaig treure'm totes les excuses de sobre. I aquest 2026, sigui el que sigui que tu t'agrada fer, fes-ho, tira endavant, no tinguis pols de més. Al final, tot ho tenim aquí al cap. I aquesta és la meva reflexió d'avui, que us estic explicant a vosaltres, però realment crec que era jo mateixa que necessitava com tornar-la a sentir de mi mateixa, en veu alta, i creure-me-la. I ara mateix estic molt feliç. En aquest lloc tan preciós, amb aquest arbre tan preciós en el que sempre vinc al mateix arbre. Nois, noies, sisplau, si teniu un somni, perseguiu-lo. La vida és una. I a vegades no tenim present que la vida és una i només tenim una oportunitat per fer les coses. Llavors, aprofiteu-la, feu el que us agrada, no tingueu por i tireu endavant. Aquesta setmana el meu reset ha estat més mental que físic i espero que us hagi servit i ja m'explicareu quina és l'excusa que us traieu demà. Us animo a comentar-me, a explicar-me coses, a posar m'agrada si us ha agradat, a dir-me què us ha agradat, a dir-me què no us ha agradat, a compartir-ho si creieu que a alguna persona del vostre voltant li agradaria o necessita sentir això. I sé que al principi vaig dir que ho feia per fer i que ho podria fer per mi sola, però potser també ho deia una mica des de la por al fracàs, de tenir unes expectatives que no es complissin. La veritat és que vaig sense expectatives, però això no vol dir que no m'agradaria arribar a gent que connecti amb això, i la veritat és que la meva xarxa de seguretat, és a dir, família, amics, m'ha estat donant una mica de feedback dels vídeos, dient què els agrada, què no els agrada, i us convido a fer el mateix, entrar en aquesta xarxa, i res, ens veiem al pròxim vídeo. Fins la setmana que ve.